Bona nit, Raül. Tenim una impressió favorable, molt favorable d'aquest ple, perquè hem tret tots els temes que portàvem endavant amb molt ampli consens, alguns d'ells amb absoluta unanimitat, i han portat coses importants, una modificació del Pla d'Ordenació Municipal Urbanístic d'aquella nova empresa que s'ha implantat darrere del que és el taller de l'Esteve i el Bau. És una empresa important, ha donat llocs de treball a Roda i suposa un increment del sòl o de l'activitat industrial en aquest tema, que sempre és bo. Portem també el tema de la revisió d'ofici dels contractes de gestió del servei d'aigua. Hem tirat endavant una vegada més aquest llarg procés de reorganitzar tot el que és el tema de l'aigua al municipi de Roda de Berà. Cal recordar que tenim dues zones diferenciades, hi ha aigua de pous, hi ha aigua que ve de l'Ebre. Tradicionalment nosaltres tenim un municipi complicat a nivell de sòl, de territori, molt gran, diferenciat, partit totalment per infraestructures insalvables com és la Nacional 340, com és l'autopista, i això provoca una disfunció en el servei de concessions d'aigua. Estem caminant en aquest sentit. Avui el que hem aprovat és declarar que les concessions que ja havien fetes de molt anterior no estan del tot satisfactòries, i volem tirar endavant un pla d'ordenació de l'aigua que ens situï en el segle en el que estem, amb tot aquest tema molt més encarrilat. També hem aprovat els plans normatius. El pla normatiu és tot allò que pensem treballar durant aquest any a nivell de reglaments, de normatives. Ho estem fent a través de comissions, tots els grups presents les estem tirant endavant. És una iniciativa que està agradant molt a tots els membres del consistori. Es treballa en conjunt, es treuen les normes totes consensuades, i quan arriben al ple ens passa com ara, que les aprovem per unanimitat. En aquest cas estem molt satisfets amb la de platges. Hem tret modificacions en la de platges per permetre, i crec que això és important, el bany dels animals, dels gossos, en una platja a la Cala Torrota, que s'anomena Cala Torrota, molt difícil per la nomenclatura perquè poca gent sap com es diu. És una caleta que hi ha petita al camí de Ronda abans d'arribar entre la punta del Guineu, que és la del Roc, i el Tir de la Gallina. Hi ha una caleta petita que s'accedeix per un caminet i unes escaletes que baixen. És ideal per aquest tema del bany dels gossos, i el que hem afegit també és una mica més de regulació per atreure en aquella platja de la punta d'en Guineu, la del Roc, l'ús de la pràctica del surf. Si algú hi ha anat en els dies que hi ha molt temps, ja és molta gent la que ja s'atansa en aquell punt. A part, visualment fa un efecte és força encoratjador, visualment és guapo, vaja. Veus allà tota gent practicant surf en un entorn com el nostre, que és privilegiat, el Roc de Sant Caetà, i creiem que és un punt turístic de qualitat a incorporar, i així ho hem fet, a través de l'arreglament de platges de Roda de Berà. Bé, hem tingut també una mica de les mocions aquestes, una mica hàmster, declaracions de que si el Quim Torra, que si ha dit de més o de menys. Nosaltres ja hem dit per enèsima vegada que és un tema que ens sobre en el plenari municipal, que nosaltres estem per abordar els problemes de Roda de Berà, treballar per Roda de Berà, pels problemes dels seus ciutadans a nivell local, i que la resta, bé, si es vol fer volar campanes, fer tocar campanes, farem tocar campanes, si es vol fer volar coloms, farem volar coloms, però que és un tema que ens agradaria anar deixant al marge d'aquí en endavant. Bé, aquests són els punts que crec que més rellevants a nivell d'avui. Gràcies.